Òscar, què tal? Mira, anem fent aquí a casa. Ah, sí? Quina casualitat. Jo també porto com 2 mesos que no surto de casa, però escolta, amb tu de tant en tant ja va haver de desconnectar. Hi ha una pau. Ei, voleu callar? Perdona, la canalla. Agnès, et truco perquè aquest any presentaré l'Spinwalk, torno a presentar-la i m'agradaria fer-ho amb tu, com ho veus? Ah, molt bé, quina il·lusió. Sí, però compte que serà a l'octubre, eh? Però que no és el juny, això. No, era el juny però ho han canviat a l'octubre. Aquests de la UOC sempre innovant. Hi haurà més canvis. Ah? Escolta'm una cosa, tu creus que em deixarien presentar-ho des de casa? És que estic tan bé. No ho sé, el que sí sé és que connectarem amb Madrid i amb Colòmbia. Així és que vés posant-te l'alarma al mòbil. Dijous 1 d'octubre a les 7 de la tarda. Dijous, 1 d'octubre. Adéu.